Hola compañero, soy el licenciado Wilson para otro tutorial. Maravilla. Es bueno, ya paro. Reg, al final pensando lo más útil para explicaros cómo funciona un cuestionario de Google era tornar a hacer un otro tutorial. Así que, bueno, pues os lo voy a explicar. Muy chévere todo. Mireu, he de abrir una página de Google. I llavors us fiqueu amb el compte d'aula primera marinada, o aula segona marinada, o aula tercera marinada, el que vulgueu. Jo vaig a tancar la meva sessió perquè ho veieu i ho faré des del compte d'aula sisena marinada. Llavors, iniciem sessió, añadir cuenta, aula sisena marinada. Llavors, un cop aquí, poden passar dues coses. La primera que pot passar és que tu cliques al quadret aquest màgic de Google i et surti aquí directament formularis de Google, o en aquest cas formularis. Aquí no surt. Pot ser que en alguna de les comptes que tingueu vosaltres d'aula primera o la segona sí que us surti. En aquest cas no surt. Llavors el que heu de fer és anar on diu a on más de Google. Llavors baixeu cap a baix, scroll al ratolí i aneu baixant, aneu baixant, aneu baixant, arribareu fins a aquest quadre on hi ha un munt d'aplicacions de Google, heu de clicar en la que diu Forms i de formularis de Google. Llavors, un cop estigueu aquí, aquí ja n'hi ha dues proves que suposo que heu obert el francès. Jo n'obriré una de nova perquè veieu com funciona. Vale? Aquí teniu un a baix al cantó dret de la pantalla teniu un botó rodó que diu més. Llavors clico a més, li poso títol al formulari. Enquesta o proposta, temes a tractar a la segona reunió de pares. I aquí podeu fer una petita explicació. No sé, hem pensat que seria adequat que poguéssiu fer propostes per temes que volguéssiu tractar a la segona reunió de pares. No sé, m'invento, cadascú que vulgui. Vale? Llavors, pregunta, us podeu tornar a insistir el mateix, no? Temes que vull tractar. Llavors, opció 1, pues aquí et dono com ho invento, el text escrit. Llavors, añadir opció 2, no sé, m'invento, la divisió. Una altra opció, l'equació de grup. El que sigui. Llavors, seria recomanable que tothom m'afegís l'opció de que puguin posar altres. Vull dir, jo us proposo 4 o 5 temes, però si voleu proposar un altre, pues, añadir resposta, otro. I aquí ells podran marcar quan ho seleccionin, podran marcar aquesta opció i diran, pues mira, l'equació, la divisió del text, no, ja a mi no em ve de gust, jo vull que parleu de l'assetjament, el bullying. Pues, ells ho escriuran aquí. Això es deixa directament en selecció múltiple. Ja no, si voleu tafanejar en un altre moment, ja veureu que n'hi ha diferents tipus de possibles respostes que tu puguis posar. En aquest cas, la que deixarem serà la de selecció múltiple. Vale? Llavors, totes aquestes altres opcions ho deixo com està en principi per defecte. Això no cal que cliqueu res. Llavors, si volguéssim afegir més opcions, doncs podríeu venir aquí i añadir una altra pregunta. Ho dic per explicar-vos una mica com funciona l'aplicació, però bueno, bàsicament si ho voleu fer directe és el que jo us he posat. Vale? Llavors, un cop tingueu això per enviar-ho, aquí dalt a la dreta teniu un botó que diu enviar. Abans d'això us explico un parell de coses. Aquí, al costat d'enviar, teniu un botó de configuració. Llavors, aquí, quan vam parlar, el francès va dir s'hauria de limitar una resposta per persona. Aquesta opció no és vàlida
tant i en quant, si l'accepteu, tots els encastats hauran d'iniciar la sessió a Google i és possible que ens trobem que més d'un pare ens digui que ell no té Gmail, llavors no ho podran fer. Per tant, jo li deia a Francesc, al final no ho cliquem. El que sí que estaria bé remarcar-los als pares quan els envieu l'email que han de respondre això, dir-los que només poden respondre una enquesta per cadascú. Parlant-ho amb els estudis superior, dèiem que no hi ha problema perquè responguin el pare o la mare, perquè a les llistes de les bústies de correu pot ser que us trobeu que hi hagi el pare i la mare. Cadascú pot respondre l'enquesta que vulgui. El que no pot passar és que una mare contesti dues vegades. O hauríem de dir que això no ho poden fer, com a mínim. Llavors, aquí això també ho podeu deixar sense marcar, perquè això seria si volguéssiu recopilar totes les direccions de correu electrònic que us han enviat respostes. Vale? Llavors, un cop fet això, cliquem a guardar. Llavors, el que us deia, sí, cliquem a enviar i ho enviarem a través del correu electrònic. Para, llavors... Aquesta opció bé, o sigui, em falta. Ahir crec que també vam tenir el mateix dubte a recuperar els nombres d'usuari. En aquest cas tampoc la clicarem. Enviar per correu. Para i aquí vos heu de clicar classe. Diria que o la majoria de persones tenen aquest grup per defecte com classe on teniu tots els correus electrònics dels pares de la classe. Si no, a veure si posem 6è, a veure què surt. Veus? És 6è curs, en el cas d'alumne de 5è serà 5è curs. Veieu, sempre us sortirà aquí el número de contactes que n'hi ha, que ja pot ser una pista, perquè ja em diu clarament que aquest és el grup on el Francesc envia els emails a tothom a la classe. Para, pues, classe 6è, tothom de la classe. Assunto, pues, enquesta, part, sapigueu les temàtiques que voleu tractar de segona reunió d'aula, i aquí els hi podeu dir que només es pot respondre una enquesta per persona, no per família, sinó per persona. I si voleu, aquesta opció també és còmoda perquè si la reben per mail directament ho poden contestar a través del telèfon, per exemple, en el cas de la gent que tingui el mail al telèfon, inclús formulem-ho en correu electrònic. Jo us recomanaria que l'acceptéssiu. Llavors, si li dono a enviar, no ho faré jo ara, però si li dono a enviar, doncs ells ho rebran i ho hauran de respondre. Vale? No li donaré jo ara. Vale? Llavors, ara anirem a veure que seria aquest el trauré. Si vaig cap enrere, ja veureu que s'ha quedat a la pàgina de tots els formularis que ha fet la compte d'Aula Sessió Marinada. De fet, mira, també el puc esborrar d'aquí. L'eliminaré. Vale? Llavors, ara me n'aniré a una pàgina d'alumne 5è marinada perquè veieu com veureu vosaltres les respostes. Vale, tanco la sessió d'aula 6è i me'n vaig a aula 5è. Marxem? Ha vist els llibres? Doncs bé, un cop passa el mateix que aula 6è marinada, que no hi és al formularis. Me'n vaig a més, encara més funcions de Google, baixo cap a baix... i vaig a Forms, Google Forms, que és el full aquest lila. Iré a formulari de Google. Llavors, aquí n'hi ha un que el vam fer ahir de prova i ja ens el vam enviar. Me'l vaig enviar a mi i al Francesc. Llavors, això és el que us trobareu en el vostre formulari quan l'hagueu enviat. Llavors, en aquest, quan jo hi accedeixo, diu respostes. Veus? Ja n'hi ha dues. De fet, només hi ha una perquè només es respost jo, el Francesc encara no es respost. Llavors, aquí us surt el resultat del vostre formulari. De quins d'aquests temes us interessaria per la reunió? Com que només hi ha hagut una resposta, que va ser la meva, que va ser de cohesió i dinàmica de grup, doncs el 100% de respostes han estat sobre cohesió i dinàmica de grup. En els vostres casos, doncs ja ho anireu veient, que us anireu posant de diferents colors al vostre gràfic. I diria que ja està. Sí que faltaria afegir que algú em va preguntar si es podria limitar la data fins a la qual es podia respondre. I li vaig dir que sí. I això... s'ha de poder fer, però ara no ho trobo. La configuració del qüestionari...
No ho trobo. Si ho acabo trobant, us ho diré. Però de totes maneres, com que s'ha de... Com que si posareu data límit quan els envieu a l'email, pues, compteu aquell dia que els hagueu posat com a data límit, entreu, mireu les respostes que hi ha i es compten les que hi ha en aquell dia. D'acord? No sé si em deixo alguna cosa, però si em deixo alguna cosa ja m'ho preguntareu. Apa, que vagi bé.